Bon dia, Lopederos. Avui ens trobam a la nova seu de Robòtic Balears, aquí a Inca. Com podeu imaginar, estic rodejat de Legos. Aquí darrere tanquen l'Endidaki i en Xisco, que són monitors que estan aquí en Robòtic Balears, i ara mateix estan acabant de perfilar tot el campus estiu. No sé si vosaltres teniu fills, però si no els heu apuntat encara a cap activitat, vos recomano que reviseu l'activitat aquesta que està fent robòtics, perquè realment és una activitat STEM on mesclen tasques de robòtica, ciència, i que sé cert que als vostres fills li encantaria. Llavors, com us he dit, cada any fem auditories presencials per fer la revisió, i en el cas de robòtic, el fet de canviar-se de local, han incorporat noves mesures de seguretat, canvis dins la documentació que ja hem actualitzat, i la veritat és que com tota empresa sempre hi ha moviments i sempre és important tenir la informació actualitzada. Així que ja vos dic, si aquest estiu no teniu pla i vos fa ganes mirar noves activitats o fer un canvi en les activitats que puguin fer els vostres fills, vos podeu adreçar a la web de Robòtic Balears i mireu tot el planning que tenen, perquè és realment espectacular. Res més per avui, una aferrada i fins aviat.